I el Campus Terres de l'Ebre ha posat en marxa una iniciativa pionera i que es tractaria d'una aula d'innovació pedagògica. Es titula Aula Idees i, com dèiem, el seu objectiu és formar docents, possibles estudiants també de primària i secundària, d'una manera que no es fa arreu de l'Estat. Joaquim Domingo, el nostre company de Canal 21 Ebre, hi ha anat i ens ho explica. L'Aula Idees és un espai polivalent del campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili on els alumnes poden ampliar les seves competències curriculars a través de l'aprenentatge amb noves tecnologies. Quines són aquestes eines que utilitzaran els futurs docents a l'Aula Idees? En aquesta aula, com a entorn d'aprenentatge innovador, on el mobiliari, l'espai i la tecnologia immersiva i capdavantera que tenim aquí, tal com deia, s'afavoreix aquest procés d'ensenyament-aprenentatge. Llavors, les eines estan distribuïdes en diferents zones. Una zona de dissenyar, una zona per a pensar, una zona per a fer i una zona per presentar. I aquí els alumnes i els professors del campus el que venen és a fer activitats dins de les assignatures curriculars i també el que fem és que aquests alumnes dissenyen recorreguts d'aprenentatge que oferim als mestres i als centres de demarcació perquè vinguin els nens i les facin aquí. També els alumnes que tenim aquí, futurs mestres, tal com deies, el que fan és fer propostes a mida. Llavors, si els centres educatius ens donen un centre d'interès, ells ho programen i convidem a l'alumnat a que vingui a realitzar les activitats. El que fem nosaltres també és convidar, inclús afavorir que aquests centres educatius que estan llunyans i que igual no tenen possibilitats de venir aquí, doncs facilitar el seu transport. Degut a això, els recursos interns que la universitat ha posat aquí també han estat suplementats per la col·laboració que tenim amb l'Ajuntament de Tortosa, amb la Diputació de Tarragona i també amb empreses com HP i Advanced Education, Nexted, que ens donen el seu suport. Què estàs fent ara mateix? Doncs mireu, ara mateix estic en la realitat virtual. En aquesta aula, quan no tenim alguna cosa físicament, la podem tenir aquí, virtualment. Ara mateix estic provant una aplicació per estudiar l'anatomia humana. Doncs ara mateix, no sé si ho estareu veient, suposo que sí. Doncs tinc l'esquelet davant meu, el podem desglossar, podem agafar cada os, per exemple, vaig agafar el crani, me l'apropo i me puc apropar jo. Podem estudiar, podem tornar al puesto, podem estudiar l'aparell, el sistema digestiu, activitats pels nens, per exemple, alguna que se m'ocorreix així ràpid, doncs podem separar tot i fer el típic, el puzzle digestiu, de tornar a ficar tot on toca, o agafar una peça i que ens diguin el nom, per exemple, aquí estan en anglès, n'hi ha més idiomes. Entenc que també jo en puc fer servir i veure l'experiència, oi? I tant, que sí. Anem a provar aquesta eina de psicomotricitat, a veure si... Jo em poso aquí, vinga, va, som-hi. A veure... Val. L'hem d'imitar. Val. Ui.